Enric Sant, el nou artista de la segona etapa, de la nova etapa, volem dir, del Cardedeu amb l'art vigent, va presentar aquest divendres els resultats dels seus experiments artístics, un artista que ha convertit la capella de Sant Corneli en el seu taller personal durant 3 mesos. Les parets blanques de la capella estan decorades ara amb aquestes pintures, figures i imatges que són fruit de la inspiració d'Enric Sant, que ha anat treballant durant 3 mesos en aquest taller improvisat en el qual s'ha convertit la capella. Malgrat un petit incident a la mà, l'artista ha pogut plasmar el seu dia a dia, envoltat del públic afortunat que enxampava l'Enric treballant. Una feina improvisada i marcada per l'atzar, i precisament això, l'atzar i la sorpresa que marca la vida en si, és la base inspirativa d'Enric Sant. No és una exposició convencional en què s'exposen quadres i prou, sinó que jo vaig començar aquí amb la capella tot en blanc, vaig arribar, em vaig instal·lar i ja sabia que des del dia en què em vaig instal·lar fins l'últim dia hi hauria tot un seguit de canvis que farien que això cada dia hi hagués una exposició diferent, diguem-ne. Tu quan entressis hi hauria una cosa, el dia següent hi hauria una altra, per tant diferent, i diguem-ne, l'exposició en si era tot el procés, o sigui, el procés no és, tampoc és avui l'obra acabada. Més aviat jo crec que l'exposició arribava al seu màxim esplendor quan la gent entrava i participava amb mi. Es tracta d'apropar l'obra a l'espectador. L'exposició d'Enric Sant manté la línia de la nova etapa del cicle Cardedeu amb l'art vigent de la nova comissària Anna Estany. La diferència entre un i l'altre és evident, però tenen aquest fil conductor que parla una mica d'aquest treball que es va començar fa molt de temps i no ha acabat encara, no? No té un principi i un final, no és l'obra que va, el que interessa en aquest cas. L'Alud ens ha deixat un diari de tot el que va anar passant a la pàgina web, més difícil de veure, i l'Enric ens deixa un DVD on es pot veure tota la, bueno, una mica una part del treball que ha anat fent aquí. Ell va treballar aquí com si fos el seu taller, la capella era el seu taller. La propera artista de la capella serà la Sílvia Castell, i la mateixa comissària sap cap on anirà l'exposició, confia cegament en l'artista.